Por eso lo hicimos también. Sí, es bueno, además no es casual. El espacio acompaña la historia, o sea, seguro que son de esos lugares que juntan el ayer, o sea, el pasado, el presente y el futuro, ¿no? Que como sabéis, es una clasificación que muchas veces no explica la realidad. Bueno, yo he de reconocer, porque el Johnny sabe que a veces hemos editado libros y no lo ha acabado de leer completo, lo admito públicamente. Este me lo leí ayer. Me lo leí además, dio la casualidad, junto con el... Y algo sirve que venga a hacer charlas, Iñaki. Sí, con el de López Petit sobre Pablo, que ayer lo presentó, ayer fue el segundo aniversario de la muerte de Pablo Molano. Y la verdad es que me impactaron los dos, por varias razones. Una, porque hablan de tu vida, ¿no? De nuestra vida, en la que lo personal y lo colectivo pues se cruzan, se complementan, se confrontan. Bueno, somos parte de esa historia, ¿no? De alguna manera. A mí por generación además me toca, de lo que yo ni habla es de lo que yo vivía más. Todo y que son un poco mayores que yo, pero lo viví perfectamente, ¿no? Entonces, no te pasa el joven, entonces intentar recrear eso, pues bueno, no es fácil, ¿no? Y la ficción ayuda mejor que la historia o que el periodismo, ¿no? Porque además, sabéis, nuestros mundos son puzzles, como me decía ahora Johnny, que no es fácil darles una lectura común. Siempre te dejas gente fuera. Pero bueno, el esfuerzo de acercarlo, de visibilizarlo, de que se conozca, de que forma parte de nuestra memoria, pues bueno, es valiente, yo eso se lo agradezco. Nuestra gente tiene muchas dificultades para hacerlo y la gente que escribe por desconocimiento, falta de interés o lo que sea, pues tampoco lo hace tanto. O sea que bienvenido sea. Como siempre, pues bueno, entender lo que les ha pasado a esta gente es importante para entendernos nosotros mismos y entender lo que viene. Y hacerlo en el Ágora, que forma parte, podría formar parte perfectamente de un escenario de sus novelas, pues tiene sentido. No me des ideas. Entonces, pues nada más, yo agradecerle venir, bueno, agradeceros venir, acompañar al día, cosa que no era fácil también. Y en fin, pues la Casa de la Selva, la Torre de la Serra, los grupos autónomos, bueno, pues todo ese mundo del que este espacio y este barrio ha formado parte, de las ansias de buscar otras formas de vivir con todas las contradicciones del mundo, con mucha vitalidad, con mucha pasión, con muchos errores, con muchos aciertos, pues es nuestra apuesta, ¿no? Entonces, está bien remover todo eso para conocernos mejor. Diu l'Iñaki que, bueno, que explicar aquestes coses des de la ficció pot ser millor o més fàcil per segons qui que fer-ho des de la història. I això és, bueno, és una frase que se'n va repetint al llarg de les xerrades. Per altra banda, la Guiomar Rovira, companya, amiga, mestra que ha fet el pròleg, que he tingut el plaer que em faci el pròleg, diu que o ve a dir que jo no m'invento res, i és una realitat. Això és el meu quart llibre, la meva segona novel·la, i per tant se suposa que el meu segon llibre de ficció, però en realitat jo començo a escriure suposada ficció partint d'un fet real, i és que La Casa de la Selva forma part d'una trilogia, és la segona part d'una trilogia que comença amb La Torre de la Serra, que és el meu anterior llibre. La trilogia està acabada, el que passa és que la tercera part no està encara entrada a l'editor, però començo a escriure aquesta trilogia perquè m'assabento d'un fet real
que succeeix al poble del meu avi, a Tamarit de Llitera, a la Franja de Ponent, província d'Osca, i és que va haver-hi un enfrontament armat entre maquis i Guàrdia Civil perquè hi havia una casa del poble que era base guerrillera. I aquest fet a mi em dispara no sé què al cervell i començo a escriure de forma compulsiva fins que acabo la meva primera novel·la. I així entro en aquest món de la suposada ficció. Aquella novel·la la vaig anar a presentar a Tamarit de Llitera i era una cosa bastant dura, anímicament em refereixo, perquè anar a parlar d'aquestes coses en un poble com Tamarit de Llitera, on la revenja després de la Guerra Civil va ser tan cruel i salvatge que fins i tot a dia d'avui es noten les seves empremtes, doncs significa remoure coses que els poderosos no volen que es remoguin. I després de la xerrada, quan, per exemple, una senyora amiga de la meva mare, molt emocionada, va dir que m'agraïa que hagués fet aquell llibre perquè li havia recordat que quan arribava el dia de la República el pare tancava totes les finestres de la casa i en privat celebraven en secret el dia de la República, i això ho deia amb llàgrimes als ulls, doncs significa que encara a data d'avui hi ha gent en aquelles terres que està sortint de l'armari perquè fins ara no s'han atrevit precisament per la brutal revenja que van patir. I llavors, en aquell acte, un senyor, un home que és el president d'una associació cultural que aglutina historiadors, arqueòlegs, periodistes, una associació, diguéssim, de lliurepensadors, va dir que era molt interessant l'exercici de parlar de fets històrics des de la ficció, perquè això apropa als lectors coses de les quals, si no, no llegirien. Si jo faig un llibre explicant la emboscada de la Torre de la Serra a mets i uts, però d'una manera rigorosa i històrica, la majoria de la gent de Tamarit no se'l llegirà. I en canvi, pel simple fet de ser una novel·la que parla de Tamarit, estava a l'aparador de les dues llibreries del poble i la gent se la comprava. De totes maneres, he de ser sincer, anava a dir franc, però no. He de ser sincer, no fa falta ser franc. Jo no escric per les lectores, jo escric per mi, per una necessitat visceral d'escriure. Començo a escriure quan ho necessito i no sé com acabaré. I per aquest mateix motiu, en algun moment entre el final de la Torre de la Serra i les primeres presentacions, jo me n'adono que allò serà la primera part d'una trilogia, però no tinc ni idea de per què, i no tinc ni idea de sobre què anirà la segona part i molt menys sobre què anirà la tercera. I de sobte tot això sorgeix d'una manera natural, sense... Tampoc m'ho pregunto gaire, vull dir, les coses venen com venen i els que em coneixeu ja sabeu que per una banda sóc una mica hiperactiu i per una altra banda el meu cervell és una mica estrany i recargolat i llavors les coses surten com surten. El cas és que, tot i ser suposada ficció, ser novel·la, com deia la Guiomar, no m'invento res. Hi ha dos fils conductors en la trilogia. Un fil conductor és generacional i aquest fil conductor, en les tres novel·les, el protagonista principal forma part de la generació que va lluitar contra el darrer franquisme i contra la primera monarquia, diguéssim, la primera falsa democràcia. Com ha dit l'Iñaki, serien els tres protagonistes de les tres novel·les membres dels grups autònoms, però en realitat aquestes paraules no surten en tota la novel·la. No es parla de grups autònoms de manera que els protagonistes puguin formar part d'altres grups. Tampoc em sembla que es
s'explicita que siguin lluitadors anarquistes. El que passa és que sí que hi ha detalls que ho donen a entendre, perquè, per exemple, en les dues novel·les apareix la figura d'Agustín Rueda, o per exemple, perquè en la primera novel·la també apareix la figura de Mateu Seguí, advocat llibertari. Però són detalls que per la gent que no estem ficades en el moviment llibertari poden passar desapercebuts i d'aquesta manera poden ser lluitadors d'una esquerra àmplia, no dogmàtica. I l'altre fil conductor és un fil conductor filosòfic que està present en les tres novel·les i que és la necessitat de l'ésser humà de trobar refugi en temps difícils. Quan la situació és complicada, els homes i les dones ens intentem refugiar i hi ha moltes maneres de refugiar-se. A la Torre de la Serra és clar que el refugi és un refugi físic i geogràfic, és a dir, la Torre de la Serra és el refugi. Aquí, en canvi, a la Casa de la Selva, tot i que el títol convida a pensar que el refugi també és físic i geogràfic, no. Això és una d'aquelles coses que m'agrada fer a mi i, parlant col·loquialment, putejar una mica el lector. En aquest cas, el refugi és un refugi físic, però no geogràfic, i no diré res més perquè així ho aneu descobrint quan la llegiu. I a la tercera part, òbviament, hi ha un refugi diferent, però si parlem de refugis, aquí hi ha un refugi paral·lel que està present en tota la novel·la, que és un refugi dramàtic, que és un refugi completament equivocat i que és l'heroïna. L'heroïna va ser refugi de molta gent d'aquella generació. Quan col·lectivament l'Estat, el poder, passa per sobre de tot el moviment generacional que volia canviar la nostra història, doncs hi ha gent que, sense ser capaç de tornar a la normalitat, decideix refugiar-se en l'heroïna, i això és una cosa que està present en tot el llibre. I aprofitaré per començar pel principi, que és una cosa que no faig mai, però amb aquesta novel·la de tant en tant sí que em motiva. La Torre de la Serra, ara no començaré pel principi. La Torre de la Serra, jo la vaig escriure, la Torre de la Serra, són molt diferents les dues novel·les, no continuen una a l'altra, tot i ser una trilogia, es poden llegir individualment. El que sí que és cert, que si primer llegeixes la Torre de la Serra i després llegeixes la Casa de la Selva, quan acabes la segona part pots pensar, que fill de puta el Johnny. Però si no, pots llegir-les individualment i no passa absolutament res. La Torre de la Serra és una novel·leta curta com aquesta, 80-90 pàgines, i en 80-90 pàgines, mitjançant pinzellades, ens explica 80 anys de la història de l'Estat espanyol, d'una família de l'Estat espanyol, d'una saga familiar. I passa per tres episodis històrics, que és postguerra maquis, anys 70, mort de Franco, lluita contra la Constitució i els pactes de la Moncloa, i el present, des del 2008, crisis, desnonaments, i tot això que estem vivint avui en dia. I el fet de, amb 80 pàgines, pretendre explicar 80 anys d'història, òbviament, implica que siguin pinzellades, retalls, que es van connectant d'una manera. Utilitzo bastant els flashbacks, però òbviament no aprofundim, no? Vull dir, llavors, jo aquella novel·la la vaig escriure en ordre cronològic, però un cop la vaig tenir acabada, vaig decidir desordenar-la abans de publicar-la, perquè em semblava que a nivell literari podia tenir més valor, per dir d'alguna manera, però sobretot m'agradava més de cara pensant amb els lectors i les lectores.
no posar-los tot molt fàcil, i com que és una novel·leta molt curta, que la gent a l'hora de llegir-la s'hagués de concentrar una mica i bé, això, que la gent es concentrés i que llegís d'una manera seriosa, per dir d'alguna manera. Aquesta novel·la, en canvi, la segona part, 80-90 pàgines, es llegeix en 3 o 4 hores, i en 3 o 4 hores tot el que ens explica és una excursió per Collserola d'un d'aquells antics lluitadors el 2 d'agost del 2014, una excursió d'entre 8 i 10 hores. O sigui, si a la primera novel·la amb 80 pàgines ens explica 80 anys, aquí en 3 o 4 hores ens explica 8 o 10 hores. És a dir, llegim gairebé al mateix ritme que el protagonista va caminant per Collserola, de manera que ens permet o ens ajuda a ficar-nos plenament en el seu cervell. I ara sí, començaré pel principi. De tant en tant, alguns dies dels caps de setmana de l'estiu, quan la calor més ofegava, li agradava llevar-se d'hora i anar a passejar per la serra de Collserola. El que havia estat el seu gran amic es deia Gerard. És un paràgraf molt curtet, però que resumeix perfectament tota la novel·la. És una novel·la on crec que el que prima és l'amor. És l'amor entre companys i companyes, i que en realitat és l'amor que ens fa moure'ns, que sense amor estaríem en un altre terreny de la vida, estaríem en una altra situació, i si avui en dia estem aquí, quan ja no som tan joves, ho podem reconèixer, és precisament perquè hem anat trobant gent al camí que ens ha anat estimant i a la qual hem anat estimant. Abans de publicar-la la van llegir entre 8 i 10 persones, bàsicament amics i alguns periodistes, i tothom va coincidir, per dir d'alguna manera, que a nivell literari estava millor escrita que La Torre de la Serra. La veritat és que jo penso que a nivell literari estic molt satisfet, però va haver-hi un parell de companys que no. Va haver-hi un parell de companys que em van dir: hòstia, Johnny, era molt millor la primera perquè hi havia més metralletes i més tiros. Bueno, hi ha gent que li agrada llegir més històries d'acció, i òbviament a la Torre de la Serra, amb el tema maquis i amb el... hi ha més acció, però el que sí que estic convençut és que no només de metralletes viu l'home, i també estic convençut de que si no hi haguessin metralletes viuria l'home i la dona molt millor. I llavors, si aquella és una novel·la d'acció, aquesta és una novel·la molt més intimista, on un dels protagonistes d'aquelles lluites que sí van prendre les armes per lluitar contra el dictador primer i per intentar que el seu futur no fos el nostre present de merda que tenim, però a dia d'avui fa un recordatori de tota la seva vida, i en aquest recordatori el que prima, el que prioritza és la vida. Té molta més presència i molta més importància. A ver, tienes la foto. Móviles, casa, con que es una novela, me dicen que quiere hablar conmigo. Era en contra, más que primero, con la empresa Viva el Capach Spoiler. Sí que és cert, a nivell personal, que després de 4 llibres, cada cop em trobo més còmode escrivint. Què rius? Bueno, avui en dia dirien que m'he empoderat escrivint, no?
Això m'ha permès anar una mica més enllà, he sigut una mica agosarat. Pels que em coneixeu, jo vaig tenir una època de músic que va començar com a cantant, després com a baixista, però al llarg de tot aquest temps, de molts anys, he escrit cançons, i això implica que en certa mesura, des de la humilitat i el respecte cap als poetes, he escrit alguna cosa semblant a poesia, no? Que és el que acaba sent cançons. M'he atrevit a que el protagonista d'aquesta història, a més de ser un exguerriller, al llarg de tota la seva vida sigui poeta. I això implica que en aquesta novel·la hi ha el que jo anomeno minipoemes o versos que es continuen els uns als altres, perquè no m'atreveixo a dir que en aquesta novel·la hi ha poesia, i recordant la seva vida també va recordant aquests minipoemes que ha anat escrivint. I és una de les coses que a mi més em feia neguitejar si això seria una osadia, que es diria en castellà, no? Johnny, vas molt sobrat i com s'ha tacut, has fet el ridícul. I tenia els meus dubtes, i per això especialment la vaig donar a llegir a entre 8 i 10 persones abans de publicar-ho, i en realitat doncs aquestes persones, inclòs el meu editor i inclòs algun poeta reconegut que té premis i llibres de poesia publicats, doncs em diuen que no, que tot camina bé, que passa bé i que endavant. I no sé si em deixo alguna cosa, en tot cas miraré una llibreteta de notes que tinc, si la trobo, no sé si me l'he deixat. Bueno, aprofitant el tema de la llibreteta, puc explicar la metodologia a l'hora d'escriure, que és una cosa interessant. Per què rius? La llibreteta. Aquí està, la llibreteta. Sí, mira, jo visc a Collserola. Visc a Collserola, al Baixador de Vallvidrera, i treballo a Sants. I cada dia tinc 12 minuts i mig de tren des del Baixador de Vallvidrera fins a l'estació de Provença i 6 minuts de metro des de l'estació de Diagonal fins a Plaça de Sants on treballo. Són 18 minuts i mig d'anada i 18 minuts i mig de tornada. Quan no es retrasa el ferrocarril, però com que és de la Generalitat no es retrasa el ferrocarril. I no és una oda a la Generalitat, eh? És que tenen més pasta. En tot cas, en aquells 18 minuts i mig de tren i metro, en hora punta, com una anxova en una llauna, ple de gent, trec el meu bolígraf, trec la meva llibreteta i començo a escriure. I allà, així, he escrit els 4 llibres. Tinc una muntanya així de llibretetes ja a casa, perquè ho conservo. No serveix de res, són un caos, perquè, com he dit, jo no escric per vosaltres, escric per necessitat expressiva. I això implica que a meitat d'un capítol, un dia em llevo i en comptes de tenir ganes de continuar escrivint sobre la novel·la, tinc ganes d'escriure sobre el 40 aniversari de l'assassinat de l'Agustín Rueda. I llavors em faig unes marques, uns asteriscos, dient que allà para la novel·la, i començo a escriure aquell article, i quan acabo d'escriure l'article em torno a fer unes marques, els asteriscos, per saber que ja s'acaba i allà torna la novel·la. I així tinc la muntanya de llibres. I em faig una mica de por.
jo mateix, em faig una mica de por, la veritat. Perquè quan tinc més ganes d'escriure i tinc molt clar el que he d'escriure, és a primera hora del matí. I això el que implica és que, com a mínim, em pregunti jo mateix què he estat fent durant la nit. Quan se suposava que havia d'estar dormint i descansant, el meu cervell va donant voltes lligant el punt en el que havia acabat la novel·la el dia abans, de manera que quan em llevo tinc la necessitat compulsiva de continuar escrivint aquell capítol en el mateix punt en què l'havia deixat. I ara sí, miraré les notes per si m'he deixat alguna cosa, però em sembla que... Ah, no, mira, sí, m'he deixat una part important. Els protagonistes de les meves novel·les tenen una mania molt estranya. Em persegueixen. Em persegueixen des de petit. Al protagonista de La Torre de la Serra no se li acut una altra cosa que viure al poble on va néixer el meu avi, on viu la meva mare i on jo vaig passar tots els estius de la meva infantesa. Al protagonista d'aquesta novel·la no se li acut una altra cosa que anar a passejar amb el seu gos pel barri on jo visc ara. I no només això, sinó que viu a l'edifici del costat d'on vivien els meus avis quan jo era petit. I això té a veure amb el que dèiem al principi, amb el que explica la Guiomar Rovira en el pròleg, de que jo no m'invento res. No tinc la capacitat d'inventar-me. El que faig és reordenar fets. És com un puzzle que té les fitxes, les peces, que van en el seu lloc perquè tu el vegis i l'entenguis visualment, i jo el puzzle, el desfaig, el reordeno d'una altra manera, i segurament si el mires de lluny no entens absolutament res, però si el mires de prop tot quadra. Quan la història de La Torre de la Serra succeeix a Tamarit de Llitera, tots els protagonistes casualment tenen els noms dels meus cosins, dels meus tiets, dels meus avis i fins i tot del meu germà. I quan en aquesta novel·la hi ha un moment que ens transporta a Mèxic, els noms dels protagonistes mexicans tenen els mateixos noms dels meus amics mexicans. I això... Hola. I el gos, perquè el protagonista va passejar amb un gos, es diu Rock, que és com es diu el gos del Ximo, i el Rock, el gos, ens acompanya en gairebé totes les marxes d'homenatge al Magnis que fem a Catalunya. I això és perquè no sóc capaç d'imaginar-me un territori i posar nom a les persones. I em veig forçat a agafar el nom de les persones que jo associo amb aquest territori. Però en aquesta m'ha passat una cosa encara més curiosa, que això no ha sigut voluntari. I és que el protagonista d'aquesta novel·la té dos noms. Té el nom de naixement i té el nom que li fiquen els seus amics mexicans quan arriba a Mèxic. I aquests noms són Pere, i quan arriba a Mèxic li fiquen un nom molt mexicà que és Pancho. No? Jo sempre dic que em sento formar part des de la meva autonomia de dos col·lectius. Un és el local i l'altre és el col·lectiu a les trinxeres de les terres de Ponent, de Lleida. I el col·lectiu a les trinxeres tinc
molt bons amics, però hi ha dos que són els que conec des de fa més temps, que precisament són el Pere i el Pancho. I jo no me n'adono d'aquesta relació. Jo escric la novel·la i el Pere, quan arriba a Mèxic, es diu Pancho. I amb això crec que dono per finalitzada la meva part voluntària de xerrada. I ara us toca a vosaltres fer preguntes i convidar-me a continuar. I moltes gràcies.